Benvinguts a Sant Benet, un monestir mil·lenari fundat al segle X per dos nobles, Sala i la seva esposa, Ricardis. Per nosaltres fer país és donar a conèixer un patrimoni cultural a través d'un monestir de Sant Benet, de manera que apropem el Bages i la Catalunya central a persones que ens desconeixien. Es tracta d'una visita al monestir de Sant Benet, una nit d'hotel, un hotel de 4 estrelles superior, enclavat al bell mig del Mont Sant Benet. Em fa difícil resumir el que més m'ha agradat de tot. L'habitació fantàstica, el despertar-te al matí, veure l'entorn, veure Sant Benet, sentir les campanes. La visita al monestir, la veritat és que és una visita espectacular, és una qualitat extraordinària.